Compte Messi, Messi amb André Gomes, Gomes per Messi, Leo per Arda, Arda dins l'àrea, el xut d'Arda, gol, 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 ha marcat l'home que tothom raja! Visca l'Arda Turanisme! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Gol del Barça, gol d'Arda Turan, minut 10 de la primera part. Barça 1, Sevilla 0! Compte Arda, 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 el xut d'Arda! Arda Turan des de casa seva ha vist avançat a Rico i tal com venia, pam! Barraca d'Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Ha marcat Arda Turan! Gol del Barça, gol d'Arda, minut i mig a la segona part. Barça 2, Sevilla 0. I Arda Turan que l'ha celebrat amb... Pot fer la centrada és preciosa. Apareix Messi amb el cap. Gol! Golaç de Leo Messi de cap, centrada brutal de Lucas Digne, tubeta tendra, perfecta, preciosa, pam, el segon pal, salta perquè ell també salta, perquè Messi salta, sí, Messi també salta, remata amb el cap, el Rubio Platino i barraca de Leo Messi. Gol del Barça, gol del capità Messi, minut 10 de la segona part, Barça 3, Sevilla 0.